Us ho explico. És un recital palindròmic, que vol dir que tot allò que veureu i sentireu són músiques, frases i escrits que es llegeixen o s'escolten indistintament de dreta a esquerra o d'esquerra a dreta, de principi a final o de final a principi. Això calia deixar-ho clar, ja que és el tret distintiu de les músiques i els escrits que es van sentir durant el vespre. Per la qüestió escrita, Martí Sunyol es va acompanyar de Pere Ruiz, poeta i president del Club Palindròmic Internacional. Ell va ser l'encarregat de les lectures palindròmiques, uns textos on podem veure aquest joc de paraules que donen peu a frases i estrofes humorístiques. Després s'hi va sumar la poesia palindròmica, que té dificultats afegides, ja que el text palindròmic ha de rimar i s'ha de tenir present el recompte silàbic. Una de les paraules palindròmiques que es van sentir la fem servir sovint, tururut. D'altres segur que els assistents la recordaran. Jo, como lo pasa palomo cojo, o tejero es rojete. Però a més de la palindromia lletra a lletra o síl·laba a síl·laba, també existeix la palindromia en les partitures musicals. Amb la música també es poden crear composicions simètriques que sonen pràcticament igual llegides del dret i l'inrevés. Això ens ho demostrava Stanislav Stepanek amb el seu violí. ¿Nos podemos acordar de esta melodía? ¿La podemos cantar cada uno? Es importante que tenemos... les orelles molt ben obertes per acordar-se. Obrint bé les orelles i fent un esforç per recordar la melodia inicial, les 50 persones assistents a la demostració van poder adonar-se d'aquesta particularitat de les melodies.